El programa de Direcció Financera i Comptable de l'Empresa és un màster d'especialització professional dissenyat per la Universitat Pompeu Fabra per tal de contribuir al perfeccionament dels professionals del món de la comptabilitat, les finances i el control. És un programa que la Universitat Pompeu Fabra, a través de l'IDEC, el desenvolupa des de fa més de 15 anys i al llarg d'aquests 15 anys se n'han fet més de 25 edicions i per elles han passat més de 700 professionals del món de les finances que avui en dia, molts d'ells, la majoria, ocupen els càrrecs de responsabilitat amb empreses, amb entitats de crèdit, amb organitzacions sense ànim de lucre, relacionades amb el món de les finances, el control, l'auditoria, etc. És un programa que fins ara la Universitat ha aconseguit uns alts nivells de satisfacció tant dels participants com de les empreses i és un programa que es fa en 3 modalitats. La modalitat presencial, on les sessions lectives es fan a les instal·lacions de l'IDEC, de la Pompeu Fabra, però també es fa amb la modalitat semipresencial, que combina les sessions lectives amb la feina, sobretot per internet i a casa o al despatx per part del participant, i també hi ha una tercera modalitat, que és la modalitat online, on la totalitat de la càrrega lectiva i de les feines i del contacte professor-alumne, tot es fa a través d'internet. Aquest programa es caracteritza per una metodologia essencialment participativa, que és la típica metodologia d'escoles de negocis. Això vol dir un pes central del mètode del cas, però també el mètode del cas es combina amb les sessions magistrals a càrrec de professors i de professionals del món de les finances i de la comptabilitat i de l'auditoria, i també es combina amb la participació per part dels participants en el programa que presenten informes a classe, discuteixen en grups, es fan role-playings i altres tipus de metodologies que potencien les habilitats que necessiten els professionals del món de les finances i la comptabilitat. És un programa en el que participen professors de la Universitat Pompeu Fabra i d'altres institucions acadèmiques internacionals, però també professionals del món de les finances, de l'auditoria i de les entitats de crèdit. Amb aquest programa, la Universitat Pompeu Fabra el que pretén és contribuir, com dèiem, al perfeccionament personal i professional de les persones que estan en el món de les finances, la comptabilitat i el control. El teu futur és ara. IDEC, Universitat Pompeu Fabra. Creiem en tu.